Són alguns dels candidats a guanyar els Moda Fat Awards, uns premis per a estudiants de disseny de moda. Aquests models formen part de l'exposició El millor disseny de l'any, que mostra 500 projectes finalistes o guanyadors de premis de diferents disciplines de disseny. És una de les exposicions que organitza el Fat Fest, un gran esdeveniment anual que converteix Barcelona en la capital del disseny. El principal objectiu d'un festival és posar en connexió els professionals del disseny, donar visibilitat al que fan els professionals del disseny. L'altre objectiu seria donar-li més internacionalització en aquests premis. És la quarta edició d'aquesta cita que acull l'edifici del disseny Hub Barcelona. Organitzen tallers i obren espais de debat internacionals o una jornada de comunicació, el Rock Paper Pixel. També hi ha lloc per a la innovació. L'exposició Smart Flexibility descobreix materials flexibles i actius que s'adapten a l'entorn i a la persona, de manera que, captant la radiació solar, poden, per exemple, canviar de color. A més, aquest any hi ha una novetat important. És aquesta campanya que hem volgut obrir a l'usuari, que no hi entén de disseny, però que d'alguna manera el viu i conviu amb el disseny, a vegades. Allò que diem, el disseny dolent, que és el que és aquesta campanya, no? De posar exemples de mal disseny, i volem atraure aquest públic perquè s'interessi per el que és el disseny, que el té al seu voltant cada dia. En total hi ha més de 50 activitats relacionades amb el disseny que tindran lloc des d'aquest dimecres i fins al dia 10 de juliol.